Per començar, un fort aplaudiment per a la nostra companya Violeta Martí de 6º. Perquè s'ha inventat la lletra d'aquesta cançó coneguda d'Estrella. Els alumnes de sisè de primària tocaran la cançó amb un cànon vocal i instrumental. Esperem que us agradi. Un fort aplaudiment per a tots ells. Com tots en Nadal et fan regals, nosaltres tenim un regal per a vosaltres. Una cançó que han preparat els alumnes de sisè. Es diu Popcorn. Un fort aplaudiment.